Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport d'este dilluns, on analitzarem com no podia ser d'una altra forma eixa anada de les semifinals del play-off d'ascens a tercera ref, a tercera divisió, on el club de futbol Gandia caïa per la mínima i amb molta polèmica en el camp municipal Antoni Escuriet de Castelló de la Ribera, front a la Unió Esportiva Castellonense. Partit on els de Ferrandis, cert és que no van fer el seu millor en contra, però també és cert que van ser superiors al seu rival i hagueren merescut algo més. Analitzem este partit i el que està per vindre esta setmana en tot el món del futbol de la nostra comarca. Comencem! I a les 7 de la vesprada, en l'Antoni Escuriet, en Castelló de la Ribera, arrencava el partit i l'anada de les semifinals del play-off d'ascens a tercera divisió per part del club de futbol Gandia, enfrontant-se a domicili a la Unió Esportiva Castellonense. Un partit que, com dèiem, va acabar amb derrota a blanquiblava per 1-0 i on els d'Adrián Ferrandis van ser relativament superiors en tot moment al seu rival, encara que també és cert que no va haver ocasions clares de gol per part de ningú dels dos equips que disputaven estos primers 90 minuts de la semifinal. Uns 90 minuts on d'inici els jugadors blanquiblaus, al igual que els blanquinegres, començaven amb prous nervis i amb moments d'angoixa per allò de que sabien el que estaven disputant-se, sabien la importància del partit i de la eliminatòria, perquè l'objectiu clar del club de futbol Gandia, com no podia ser d'una altra forma, és eixe ascens a tercera divisió. Una primera part on va haver poca visibilitat de futbol, poc futbol visual, però defensivament el club de futbol Gandia va estar firme, com està fent durant tota la temporada i arrencant les seues jugades sempre des de darrere i des d'una defensa pràcticament inquebrantable. Primers 45 minuts amb poca història, amb poc futbol i amb poques ocasions per part de ningú dels dos, això sí, com dèiem, amb domini blanc i blau de l'esfèric en aquests 45 primers minuts. Arrencada una vegada ja la segona meitat, al minut 52 de l'encontre, una internada per la banda dreta de la Unió Esportiva Castellonense, com veuen en les seues pantalles, provocava el centre, ahí tenen, de Santi, que rematava a plaer Tali i que parava a la perfecció Cata, el porter del club de futbol Gandia. Este remat, just quan estava Tali en terra, provoca ja la polèmica, perquè en el moment del llançament de la Unió Esportiva Castellonense, Tali està en terra i està en situació de fora de joc, evident, i possiblement podríem dir que inclús d'un parell de metres front a la defensa del club de futbol Gandia. D'ahir que veguen les reclamacions dels blanquiblaus a la línia de la banda que estava controlant aquest espai. Unes reclamacions que, a més, van portar, entre altres coses, la expulsió directa de Carles Siscar, l'extrem que en aquest moment estava fent la funció d'extrem dret i que va provocar que el club de futbol Gandia es quedara amb un jugador menys. Ahí veuen com Tali es cau a terra i en aquest moment remata, estant totalment en fora de xoc, després, com dèiem, del llançament del jugador número 5 de Bonet de la Unió Esportiva Castellonense. Per tant, gol que a priori hauria d'haver sigut anul·lat per fora de xoc, encara que els aficionats i la gent del castellonense ens deia que al tocar-la, miren en aquest moment, al tocar-la així, Cata, esta vegada, esta segona vegada que la toca Cata, alguns diuen que el reglament en mà anul·la la segona jugada i podria ser una jugada començada des de zero i que no és fora de joc. Creguem que no, creguem que esta jugada hauria d'haver sigut anul·lada perquè Tali està tirat en terra en el moment del llançament de Bonet i, per tant, hauria de ser fora de joc. Això sí, el que és evident és que el partit ha finalitzat, el marcador és el que és i és eixa derrota per la mínima del castellonense 1-0 front al club de futbol Gandia. I precisament al finalitzar aquest encontre parlàvem amb el capità, amb Ivan Malón, que calent, ahir el tenen també reclamant a l'àrbitre en aquestes jugades del fora de joc, com dèiem, provocava el cabreig del capità del club de futbol Gandia i precisament amb ell parlàvem al finalitzar l'encontre, el sentim. Estem amb el capità del club de futbol Gandia, amb Ivan Malón. Quin part hem viscut avui, no? Sembla que no s'ha pogut jugar pràcticament durant els 90 minuts. Això és un playoff, assisteixo a molt la vida dels dos equips. N'hi ha molta tensió, molta intensitat. Crec que
hem fet un partidazo. Lo que no podem controlar són aspectes que no podem manejar, no? Que són les decisions d'altres persones. Respetem a tot el món. Queden 90 minuts molt llargs en el Guillermo Laue i en la intensitat d'avui en els meus companys Muic. Me'n vaig a la batalla. Hem vist reclamar amb molta vehemència a l'àrbitre, no? És més, explicant-li des de terra, no? Que era un possible fora de joc. Ho veieu, vosaltres ho teniu molt clar, de què ho és? És una jugada d'un centro lateral, a més, jo soc l'últim defensor que talla el primer centro, me alça de terra, xilla la meva defensa, que eixen fora de l'àrea, eixen fora de l'àrea, n'hi ha un dispar des de fora de l'àrea i n'hi ha un jugador d'eix en l'àrea xicoteta, que és el que acaba pitjant el baló. Crec que no, és una acció que no... No té ningú tipus de discussió, no sabem realment què és el que han pogut valorar o m'agradaria saber o m'agradaria que diguera pues, hem pres la decisió de pitar el gol perquè no ho sé, perquè estava allí l'Ave Maria o m'encantaria saber quina és la decisió que ha pres perquè és una decisió, és una acció al nostre punt d'entendre molt clara, no? Com per tindre un error tan groser. La veritat és que sí, més en una situació com aquesta. La part positiva, podríem dir 1-0, tot obert, realment, tot completament obert, 1-0, ara toca jugar a casa i evidentment estan totes les opcions obertes per a poder continuar a la final. Sí, com t'he dit, 1-0 és un resultat molt curt. Crec que no s'han merescut més, inclús nosaltres hem tingut ocasions i una altra decisió un poc, podem dir, casolana, l'última jugada del partit. N'hi ha hagut una colzada a Mauro Melo més que clara, molt òbvia, i no ha volgut pitar-la. Directament s'han netejat les mans, s'ha pitat el final del partit i tot el món a casa. No? Bueno, ara també a pegar-se a dutxa amb els companys, a parlar, a analitzar tot el que ha passat, i la setmana que ve a l'Olau a donar-ho tot. Moltes gràcies, Ivan. Moltes gràcies a vosaltres per vindre. Una vegada amb el gol ja posat al lluminós, al marcador, el partit va continuar amb una dinàmica prou semblant, això sí, amb el Club de Futbol Gandia, amb 10 jugadors, amb un més. L'entrenador, Adrià Ferrandis, va intentar fer una revolució introduint tres canvis d'atac i provocant que el Club de Futbol Gandia tinguera més ocasions de gol. De nou, amb un jugador menys, el conjunt blanc i blau va disposar de més minuts de control, això sí, sense ocasions clares, una vegada més per part de ningú dels dos conjunts, i en l'últim minut, exactament en l'últim segon, Mauro Melo també rep un colp en la cara quan semblava que anava a finalitzar també amb un possible gol del Club de Futbol Gandia. L'àrbitre decideix parar-li en contra, dir que s'acabaven els 90 minuts, que s'acabava el partit, i amb esta forma tan polèmica i estranya finalitzava l'anada d'este playoff d'ascens a tercera divisió en les eliminatòries semifinals. Veurem què passa, ara és moment d'analitzar este partit, però sobretot de pensar en este proper cap de setmana, en el Guillermo Laue, on tota l'afició ha d'estar del costat del conjunt blanc i blau. També vam parlar amb el tècnic blanc i blau, amb Adrià Ferrandis, al finalitzar l'encontre, i aquestes eren les seues paraules. Estem amb Adrià Ferrandis, entrenador del Club de Futbol Gandia. Bueno, en primer lloc, una valoració d'este partit de bojos que hem pogut viure avui així. Bueno, en primer lloc, pense que l'equip ha tingut el partit controlat, estava duent les fases del xoc com nosaltres volíem. Sí que és cert que la primera part, sobretot al final, ha començat un anar i tornar que no ens agradava, molt de xoc dividit. Bueno, és un partit de play-off i estem jugant fora de casa, no? Bueno, crec que en 11 hem sigut superiors, crec que en 10 hem sigut superiors i crec que en 9 l'altre equip hauria d'acabar el partit. Entonces, pues bueno, no me queda altra que felicitar l'equip per l'esforç que ha fet avui, per mostrar les credencials que ha mostrat, i no me cap ningú dubte que ja estem tots pensant en el partit de tornada, en el partit del diumenge. Espero que en el Guillermo Laue se veja una vesprada màgica, perdón, en tota l'afició recolzant-nos, perquè bueno, si avui a 7-9 no han pogut en nosaltres, estic segur que 11 més tots els aficionats anem a perdre la volta d'això. Parlava l'altre dia, eres entrenador d'esta fase, d'aquest play-off, que ha disputat més play-offs d'ascens de tots els 8. Alguna vegada havies vist un arbitratge com este en els anys que has portat fent play-off? Lamentablement sí, el de l'any passat sense anar més lluny. Bueno, li ho he dit a l'àrbit, la culpa no és vostra, la culpa és dels que vos envien a pitar partits en tanta tensió sense tindre experiència. No n'hi ha altra. No poden lluitar contra aquest tipus de coses. Avui el partit, l'única forma de perdre, lo crec que era que passara alguna cosa aixina.
I aixina i tot crec que l'equip ha donat la cara, hem estat bé, no ens han creat ocasions en 10, no ens han creat ocasions en 9, però bé, ho torno a dir, l'equip ja està preparant-se per al partit de tornada, penso que estem més que preparats per pegar-li la volta d'això i ja estem pensant en allò. 1-0 és al final un resultat que se li pot pegar la volta sense problemes, entre cometes. 1-0 és un resultat molt roïn, és roïn perquè no marques fora de casa, i van en avantatge i qualsevol gol ja t'obliga a fer-ne 3. Però estic convençut que podem-lo fer. Entonces, bueno, com els he dit a ells en la pausa d'hidratació, el mal que podíem rebre avui era perdre 1-0. I això era el pitjor que ens podia passar. Ara ja pensant en el partit de tornada, a pegar-li la volta, que no n'hi haguera un altre gol, i bueno, ho havíem respost, havíem estat bé, crec que l'equip ha merescut més, doncs bueno, no ho tenim, però segur que la setmana que ve ho aconseguim. Vamos a seguir lluitant, Adrià. Moltes gràcies. Per tant, derrota dura i complicada, com bé ens deia Adrià Ferrandis. L'únic resultat que no volia era precisament l'1-0, per allò que els gols fora de casa en aquesta eliminatòria continuen valent doble en cas d'empat. I per tant, mal resultat per als blanquiblaus, però evidentment un resultat al que se li pot pegar la volta pràcticament, i entre cometes, sense problemes amb la qualitat de jugadors del club de futbol Gandia. Ara és moment d'apoyar el conjunt blanquiblau, ara és moment que este cap de setmana el Guillermo Lagüe siga una olla a pressió i que tots els jugadors del castellonense senguin precisament esta pressió en el seu cos i puguen provocar alguna errada que provoqui també una possible golejada del club de futbol Gandia que doni per si el passe a la final. Una final que, per cert, té quasi un equip ja assegurat perquè el Bunyol vencia 2-0 amb gols de Jonás i de Jordi Sánchez a la Vall d'Uxó en l'anada del partit, i la tornada també determinarà qui és el rival, possible rival del club de futbol Gandia en el final, del club de futbol Gandia o del castellonense en una final, on el Bunyol, com dèiem, s'avançava 2-0. Per tant, com dèiem, moment ara d'animar el seu equip, de que tot el món vagi al Guillermo Lagüe este cap de setmana per a que el partit siga beneficiós per al club de futbol Gandia. I si no poden anar, recorden que podran veure'l a través de les càmeres de Telesafor. I fins ací este Fem Esport d'avui amb l'anàlisi d'aquest partit que vam viure el dissabte en directe per Telesafor i que, bueno, es va viure amb aquesta tensió pròpia d'una semifinal d'un play-off d'ascens, i que esperem que el club de futbol Gandia aconseguisca donar-li la volta per estar el proper 4 de juny en la final que es disputarà en quart de Poblet a partir de les 7:30 de la vesprada. Nosaltres es despedim i esperem que hagin gaudit d'este nou Fem Esport. Tornem amb més esport d'esta propera setmana.